Però la veritat és que és una llàstima. Som molt bones i invertits. A Manacó tenim una bona experiència al tren. La veritat és que les jornades tenen a Manacó, jo crec que va ser molt positiva. Manacó sempre recomana el mateix, estem arribant fins aquí a Tapera. Però jo crec que estem en una situació amb un impàs, no? El que m'agradaria és saber què fa compte fer el govern, per arribar a acords, és a dir, obrir una via de diàleg. Primera, perquè tots teníem el compromís de reclamar a Madrid més inversions ferroviàries, perquè tenim el Madrid que justament ha de pagar això, per tant nosaltres volem estar a veure el govern per fer aquesta reclamació. Bueno, i també arribar a un acord, segurament, durant aquest temps, pues, que la situació econòmica és complicada i que potser no arriben els topes, pues, quina és realment la solució momentània que pot tenir això, perquè les obres se fan malbé, veient que estan expropiats, s'han xipat finques, i això ja m'ho prescrit una llàstima, això és compromís. El que nosaltres volem és obrir una via de diàleg, varen demanar ordres als presidents, per exemple, que no estan per rebre si invaden la comarca de Llevant, però pensem que és un tema important, que afecta molt de veïnats i afecta molta de gent. No? Nosaltres, de solidaris, també ens sorbal les que varen reclamar durant molts anys que estem tornant a arribar a Manacó, cosa que jo crec que a Manacó sempre haurà d'estar agraït, jo crec que en el val de Manacó el tracte fa el mateix. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, ja.